Lo que sí que me'n recorde d'una cosa, la primera volta que es va permetir que hi hagueren grups. La CNT, la no sé quanta, hi havia molts partits. Però l'extraperlo, pues com tot, ajudava a viure. I allí canviaven en sabó, en oli, en coses. Als italians. Menjaven tots bé i nosaltres miràvem com menjaven. Pujant a Sant Vicent, mos sentim el bombardeo. No me lo creí, porque padecía hambre también, porque había momentos... Home, m'entra, para que mos entraren gratis. Que si tu podies entrar, en la plegar allí cada un se sentava en polquera. Allà, bum, munten a tots a la una i cau el castell. No ha hagut una acció decidida per a nosaltres estem així, volem fer això i volem posicionar-nos així.